L'historiador Joan Beculla ha rebut un homenatge al consistori per la seva trajectòria de dedicació científica, cívica i acadèmica. L'acte ha tingut lloc a la sala de plens en la presència de diversos portaveus i regidors municipals i prop d'un centenar de persones en representació del món social, cultural i associatiu de la ciutat. La periodista santcugatenca i exalumna de Joan Beculla, Mònica Terribas, va dedicar unes sentides paraules a l'homenatjat. Pel teu compromís personal i la teva franquesa, crec que aquesta casella és l'única que té sentit quan passen els anys, perquè perviurem en la mesura que hàgim estat referència per altres generacions. Perviurem en la mesura que hàgim estat útils en anar llançant pedretes al camí, en la mesura que ens vinguin darrere els qui sàpiguen interpretar i continuïn composant les simfonies del futur. Perquè al final hi som a través dels altres, i pervivim a través del pensament i els actes dels altres. I tu has llançat pedretes i rocs, també algun roc, en el camí d'aquest país perquè els qui t'han après continuïn la ruta. Joan Beculla fa gairebé 25 anys que viu a Sant Cugat i en aquests moments pateix una greu malaltia. La seva esposa, Imma Cervià, va llegir unes paraules en el seu nom. Per descomptat, al llarg del temps he donat conferències per l'aula de la gent gran de Sant Cugat i altres entitats de la ciutat, he participat a la taula d'escriptors per Sant Jordi, he participat també en col·loquis i sopars debat sobre l'actualitat política trepidant d'aquests darrers anys, he treballat a l'Arxiu Nacional, he presentat llibres, al Siglo, al Museu, i gaudit del Teatre Auditori, he assaborit la gastronomia local. Recordo ara en especial els enyorats que a l'Eugeni tenim aquí, a la Lluïsa i a la Mariona, del carrer de l'Avinguda Lluís Companys o el Casablanca del carrer Sabadell. He anat a passejar pel Parc Central, pel Mercantic, etc. etc. No em considero un santcugatenc modèlic. Admeto que tampoc no m'agraden els models, sinó més aviat un santcugatenc discret, complidor de les seves obligacions sense estridències ni protagonismes. Per això, com us deia al començament, em sento una mica desbordat per l'honor que em feu i que potser no m'hauria deixat atorgar sense les circumstàncies excepcionals de la meva salut que m'han deixat amb la guàrdia baixa. Ja m'ho sabreu perdonar mentre accepteu el meu agraïment més sentit i sincer. Moltíssimes gràcies. L'historiador ha signat el llibre d'honor de la ciutat i l'Ajuntament ja ha posat en marxa els tràmits per nomenar-lo fill predilecte de Sant Cugat. Un nomenament que es podria aprovar al ple municipal del mes de novembre.